Aquí, al centre de Flassaders de Palma, hi ha el Servei Integral d'Atenció a les Víctimes de Violència de Gènere. Si el jutjat de les Illes registraren l'any passat 5.838 denúncies, un descens d'un 10%, aquí al Servei Municipal fou a l'inrevés, tramitaren un 10% més d'expedients, en total 930. Durant la pandèmia, més dones demanaren assessoria, acompanyament per córrer papers, protecció o ajuda per accedir a un habitatge o una prestació. Estaven en meitat d'una pandèmia i havien d'empènyer més que mai, amb tot en contra, perquè els servicis estaven cada vegada més desbordats. Podem dir amb orgull que no han deixat a cap dona fora. En total, l'any passat, el Servei Integral d'Atenció a les Víctimes de Violència de Gènere va atendre 617 dones, 267 nins i nines i 139 homes que participen en un programa per deixar de ser maltractadors. Els tècnics expliquen que el de crisi econòmica de la Covid els expedients s'allarguen perquè costa més trobar sortides. Ara Cort l'ampliarà el servei. I que suposa passar d'un pressupost de 406.000 euros a un de 902.000 euros. Això ens durà a tenir més personal i poder, per tant, atendre a més dones. Més pressupost que servirà també, per exemple, per contractar juristes i psicòlegs.